Efectivament, comencem els 7 dies amb el nostre primer convidat, saludant-lo ja, perquè ja és al plató, Alfons López Tena. Molt bona nit. Bona nit. I benvingut als 7 dies. Gràcies. Benvingut novament, perquè ja és la segona vegada que el tenim aquí. O la tercera, diria jo. El programa aquest potser la segona. Sí, el programa segurament sí, però aquí la tercera o quarta, o sigui, ja n'he passat diverses ocasions. Amb molt de gust tenir-lo aquí perquè parlem de temes d'actualitat que són molt interessants. Bé, abans de parlar amb Alfons López Tena, vegin aquest vídeo de presentació que hem preparat. El jurista Alfons López Tena ha estat aquest divendres a Prats, on ha fet una xerrada al voltant de la Constitució espanyola. I és que López Tena, que és advocat, notari i vocal del Consell General del Poder Judicial, defensa des de fa temps que la Constitució no és sagrada, que pot canviar i que Catalunya pot ser independent. Ara, quan s'acosta la sentència amb la que el Tribunal Constitucional dirà la seva sobre l'Estatut aprovat a Catalunya, López Tena és del parer que aquesta sentència tancarà qualsevol possibilitat d'encabir noves coses a la Constitució. López Tena ara sona com a candidat per Convergència i Unió a les eleccions europees. Doncs si li sembla, comencem per aquí. El seu nom sona, és a dir, corre el seu nom com a possible candidat per encapçalar la candidatura de Convergència i Unió a les eleccions europees. Sí, sona el nom, però jo en aquest sentit el que li podria dir, ara com ara, és que el que vaig manifestar a Artur Mas és que en el cas de que la decisió per part de Convergència fos la de no continuïtat de l'actual diputat, que jo llavors estaria disponible. O sigui, no estic fent campanya per aquesta qüestió, simplement he manifestat la meva disponibilitat. És a dir, que abans l'actual número 1 de Convergència i Unió hauria de dir que no es vol tornar a presentar. No, abans la direcció de Convergència hauria de decidir si efectivament vol tornar a presentar el mateix candidat o no. En aquest segon cas és quan jo estaria disponible, perquè això no és una decisió individual, és una decisió de la direcció. Es pot fer coses a Brussel·les per Catalunya? Sí, molt. Molt. Per Catalunya es pot fer molt a tot arreu. Es pot fer moltes coses per Catalunya i jo crec, modestament, que les he fetes al Consell General del Poder Judicial a Madrid. Per tant, a tot arreu es pot defensar Catalunya i a tot arreu es poden defensar els interessos catalans en tots els àmbits, tant del punt de vista empresarial, com dels treballadors, com econòmic, com cívic, com cultural, com nacional, i per tant, a tot arreu s'ha de treballar pels interessos de Catalunya i per la llibertat de Catalunya. De tota manera, li feia aquesta pregunta perquè moltes vegades té la impressió que l'eficàcia o s'és més eficaç des de Madrid que no pas des de Brussel·les, en el sentit que moltes coses de la Unió Europea passen per Madrid, és a dir, Madrid és qui diu com s'ha de tractar l'estat espanyol des de la Unió Europea, no? Bé, però això justament, si passa d'aquesta manera, és perquè no hem estat fins ara capaços de trencar aquest bloqueig que Espanya fa a sobre de Catalunya. Per tant, justament el que es tracta és de superar aquest bloqueig i de tenir una relació directa amb els centres de poder internacionals, europeus, americans i d'altres països també que indicaria que són importants a efectes de que es vegin com el que som, que es vegin com a una nació que malda i que treballa per aconseguir les majors competències possibles, la major llibertat possible i, al meu entendre, això esdevenint un estat independent dins de la Unió Europea. Però quan es diu que Catalunya ha de fixar els seus objectius a Europa i deslliurar-se una mica del marc estatal, això és realista? És a dir, es pot mirar Europa prescindint del marc constitucional en el qual està inserida en aquests moments Catalunya? Absolutament. Entre altres coses, el Parlament Europeu, tots els membres, tots els diputats del Parlament Europeu són diputats europeus. No són diputats dels estats membres, són diputats europeus. Per una banda, i per l'altra que, en fi, no ens hem de resignar a aquesta situació de subordinació i com que a Espanya no hi ha res a fer, es tracta de fer les coses on realment podem obtenir resultats, que és Europa i Amèrica. És possible l'Europa de les nacions o els estats ho impediran? No, l'Europa de les nacions és una qüestió fracassada. La Unió Europea és una unió d'estats, està en mans dels estats i s'ha vist en aquests últims anys tots els intents que des de Catalunya o des d'Escòcia s'han intentat justament a efectes de tenir una representació, una capacitat d'incidència, etc., han fracassat perquè està organitzada per estats. Si tu ets un estat, com ara Malta, 200.000 habitants, la teva llengua és oficial, nomenes diputats, nomenes comissaris, els teus ministres van a les reunions del Consell de Ministres, els teus directors generals de l'administració van a defensar els teus interessos, nomenes jutges al Tribunal de Justícia de la Unió Europea, etc. I si no ets un estat, no tens cap mena de... no seus a la taula, no es prenen les decisions. Per tant, diguem-ne que allò de l'Europa de les regions, que també es deia que era una mica
diguem-ne, com dir l'Europa a les nacions, però en llenguatge europeu, està mal parat? No ha produït cap resultat, ni el projecte de Constitució Europea, que no va entrar en vigor, ni en l'actual Tractat de Lisboa, que està pendent de ratificació per al referèndum d'Irlanda, ni en la pràctica de la Unió Europea. Si mira vostè, les reunions de caps d'estat i de govern són de caps d'estat i de govern dels estats membres, i les reunions dels ministres són ministres dels estats membres. No existeixen reunions de consellers i no n'hi ha cap mena d'incidència de la Generalitat de Catalunya en les institucions catalanes perquè no som un estat. Per tant, si volem jugar a Europa, la via està clara, que és ser un estat. Canviem de qüestió, si li sembla. Parlem de l'Estatut, de la sentència que algun dia o altre el Tribunal Constitucional haurà de dictar en relació amb el recurs presentat per al Partit Popular. Creu que això serà aviat? És previsible que sí, és previsible que ja des de fa temps, des del mes de setembre, ja el Tribunal Constitucional està treballant quasi en exclusivitat amb aquesta qüestió i és previsible que en el mes de gener, febrer màxim, la sentència ja es faci pública. Per tant, a començaments d'any? Sí, a començaments de l'any. Tampoc s'hauria d'excloure que fos el mes de desembre, però per tota una sèrie d'informacions jo m'inclinaria més per el mes de gener, febrer. I aquestes informacions que circulen en el sentit que és molt probable que el Constitucional retalli l'Estatut, li dona credibilitat a vostè? Tota la credibilitat, entre altres coses, perquè és el meu coneixement de la matèria, i a banda perquè només cal veure com s'ha defensat l'Estatut pel govern socialista espanyol davant del Tribunal Constitucional. El que fa el Partit Popular, com tothom sap, és demanar la nul·litat de més de la meitat de l'Estatut. El que fa el govern socialista és demanar que es declari que tot allò que diu l'Estatut no té cap efectivitat mentre les Corts espanyoles i el govern espanyol no reformi la legislació en aquest sentit i que no tenen cap obligació de fer-ho. El que declara d'una manera expressa, per exemple, en matèria de finançament, és que el finançament ho regeix la LOFCA, que allò que diu l'Estatut no és ni un esqueleto, que no n'hi ha cap obligació d'invertir a Catalunya, malgrat el que digui l'Estatut, i que, per tant, l'Estatut queda subordinat a allò que digui, no ja la Constitució, sinó a allò que digui ara i en el futur la normativa espanyola. El que fa és consagrar que no existeix autonomia, sinó una descentralització administrativa. I aquesta és la posició del govern Zapatero davant del Tribunal Constitucional en el document oficial, que és les al·legacions de l'advocat de l'Estat. Per tant, hem de preveure una sentència en la qual compti que el Tribunal Constitucional nomena el PP i el PSOE i, en fi, la seva consideració d'independència i d'imparcialitat crec que no cal entrar-hi gaire perquè jo em remetria les paraules de Miquel Roca, que demanava que ho fes un següent Tribunal Constitucional que tingués la presumpció d'imparcialitat. Bé, doncs, en aquestes circumstàncies la sentència serà per una ampla majoria, diria que per unanimitat, amb els vots del PSOE i del PP, tindrà nul·litats concretes, algunes estan anunciades ja en una sentència de l'11 de setembre passat, d'enguany, en la qual ja deia que els poders d'una comunitat autònoma emanen de la Constitució, en aquest cas no del poble de Catalunya, que no pot haver relació bilateral, etc. Per tant, hi haurà declaracions de nul·litats concretes i en tot allò que no anul·li, el que dirà serà que no té cap mena de força jurídica i que l'Estatut queda per sota de qualsevol normativa que puguin fer les Corts espanyoles i el govern espanyol, que no estan obligats a seguir l'Estatut. En aquestes condicions, bé... Per tant, diguem-ne que aquí torna a ressuscitar una mica el famós esperit de la LOAPA. Més enllà de la LOAPA. Més enllà encara. Més enllà de la LOAPA. Això és molt més enllà de la LOAPA, perquè a l'època de la LOAPA el plantejament era que hi havia poders per a Catalunya, que n'hi havia competències per a Catalunya, però que aquestes competències s'havien de coordinar. Ara el que dirà aquesta sentència és que no hi ha competències, que queda subordinat tot allò que es vulgui fer per les institucions catalanes, pel Parlament o pel Govern, queda subordinat a la lliure voluntat unilateral de les Corts espanyoles i del Govern espanyol. Estem en un procés d'involució molt marcat, molt radical. Pitjor que l'època de l'OAPA, que va ser després del cop d'estat, del intent de cop d'estat del 23F. Sí, però no oblidi una cosa, que en aquella època, malgrat això, sí que hi havia uns interessos comuns entre catalans i espanyols i, per tant, hi havia per conseqüència a Espanya una voluntat